Sant Pol de Mar va decidir fer un cap de setmana per atreure els veïns al Happy Food Trucks Festival i al mercat artesanal celebrats al Parc Litoral. El cap de setmana va concentrar moltíssimes activitats dirigides a totes les edats, com la gastronomia, música i espectacles. Donat que per aquestes dates no hi va haver cap acte semblant, des de l'Ajuntament es va decidir un cap de setmana ple d'activitats. Hi vam tenir bastanta gent, tot i ser la primera vegada que ho fem, també hem aprofitat que és temporada baixa per fer un esdeveniment nou al poble i, bueno, com que hi ha la moda aquesta de les furgonetes amb menjar, hi vam tenir més gent de la que esperàvem perquè va estar tot ple, fins i tot l'hora de dinar, i avui creiem ja per tal com està el pàrquing i tot que tenim una afluència també bastant important de gent. Llavors també hi ha la zona infantil i tot el mercadillo aquest també que han muntat del Beach Market, vull dir que hi ha coses per tots els públics. El mercat artesanal va consistir en diferents negocis que exposaven els seus productes des de roba, begudes, accessoris o decoració per la llar. Els food truck tenien una gran varietat de plats que van variar des de la cuina argentina, la mexicana o postres com els crepes. Aquesta va ser una novetat molt ben valorada pels assistents de l'acte. Jo ho trobo molt interessant, a més això dona molta vida al poble. Vull dir, són coses d'aquelles que la gent veu que a Sant Pol es fan coses i, per exemple, porta gent. El que té pisos els llogarà segur perquè saben que Sant Pol evoluciona molt i tot això, vull dir, econòmicament aporta molt al poble. És molt original, tant per les famílies, per les criatures. Aquí estan fent una activitat pels nens, una activitat musical que està molt bé, i són activitats a l'aire lliure, mira, que permeten a les famílies sortir a fer la volta. M'agrada molt, la veritat és que Sant Pol, per ser un poble petit, fa moltes coses i els nens van disfrutar molt els inflables, van menjar un fish and chips que estava boníssim i vam veure un concert molt xulo de les noies que cantaven molt bé. Va fer un dia fantàstic, de fet vam passar molta calor i avui hem tornat. Estic molt contenta d'aquesta iniciativa que fa el poble. És més, hauria de fer més sovint encara festes perquè ja, agrupar les famílies, ja no només que estiguem les mainades, sinó tota la família en si. I això que també es pugui menjar i gaudir d'aquí de l'aire lliure és perfecte. Jo crec que sí, que els ajuntaments s'haurien d'implicar una miqueta, que tot arreu hi hagi coses culturals, una mica de festa i que la gent pugui participar. Jo, aquesta fira d'aquí, a mi em sembla bé i estic contenta. També hi va haver diverses actuacions de música i també espectacle familiar del diumenge a les 12 del migdia, protagonitzat pel Xavi Lozano. L'artista es va dedicar a crear sons i tocar simfonies a base d'objectes quotidians o no tan quotidians, que van entretenir tant els més menuts com els més grans. Una altra novetat va ser la de participar a les xarxes amb el hashtag Happy Food Trucks, on es podien anar veient les fotos i els comentaris del cap de setmana. Una iniciativa que, com bé han comentat els veïns, s'hauria de repetir més sovint, ja que ha tingut més èxit de l'esperat.